AIS. No, no estem parlant dels escamots paramilitars dels Estats Units. AIS és el nou acrònim que s'ha inventat el Departament de Salut a través del Comitè Kairos. Un altre acrònim. En neologismes, com veieu, no ens guanya ningú. Què significa AIS? Doncs són les anomenades àrees integrades de salut. L'enèsim intent, perquè això tampoc és nou, d'agrupar els dispositius de salut d'un territori. Atenció primària, hospitals, salut mental, salut pública i atenció intermèdia. A priori, podríem pensar que és una bona iniciativa. Serveis de salut coordinats, territorialitzats, amb una atenció més personalitzada. El problema, però, és com justifiquen el projecte i com el preveuen. Segons expliquen, les AIS són la resposta a l'envelliment i la cronicitat de la població, per una banda, i el dèficit de professionals, per una altra. Ja ho tenim aquí. Ja ha sortit el gordo. La falta de professionals. A veure si endevineu a quins professionals es refereixen. Bingo! Als metges i metgesses. La gran idea és que els facultatius vagin donant voltes i es vagin movent entre els centres. En paraules del president del Kairos, Manel del Castillo, si deixem els hospitals bàsics sols, cada cop els costa més trobar professionals. Ara, els professionals no seran de l'hospital, sinó del territori. Del territori sí, però cadascú del seu pare i la seva mare. És a dir, uns de l'ICS, altres de consorcis concertats, potser alguns altres privats, un remenat que caldrà veure molt bé com s'interrelacionen qüestions bàsiques de condicions de treball. Però si volen fer això, si aquesta creuen que és la solució, per què no fan que tot el personal mèdic i facultatiu pengi de la Generalitat? Facilitaria molt aquest pla i, sobretot, ajudaria a planificar les necessitats de cada territori. Però no oblidem una qüestió bàsica, i és que en cap moment se'ls ha passat pel cap la idea de contractar més metges. El mantra és que no n'hi ha, i la solució és que els que hi ha treballin més i a més llocs a la vegada. És dir, una solució del tot ineficient perquè treus metges d'un lloc per posar-los en un altre en comptes de posar-los a tots dos. I diuen que així pretenen reduir les llistes d'espera. Que ens ho expliquin. I els pacients? Doncs s'hauran de mentalitzar que us tocarà desplaçar-se i que en funció d'on visquin tindran més fàcil o més difícil l'accés als serveis sanitaris. Abans d'acabar, però, deixeu-me fer un parell de punts. Algú pensa en el creixement poblacional? Si, de fet, tenim una sanitat dimensionada per 6 milions, en són més de 8, i la projecció és que arribem als 10, de debò que els responsables actuals creuen que el sistema és sostenible sense més professionals? Amb les mateixes condicions de treball? Amb sobrecàrrega, jornades dobles, guàrdies i més guàrdies? Potser és que com la Catalunya dels 10 milions no laborant, no els hi preocupa gaire. I finalment ens tornen a presentar un projecte suposadament transformador, això sí, sense un pressupost que el recolzi. Exactament igual que els CSIR. Per cert, un parèntesi, n'esteu sentint a parlar dels CSIR? Ja tenim resolts tots els problemes de l'atenció primària? Presentar un pla que pretén redefinir tot el model assistencial sense dotar-lo de recursos econòmics i humans només és possible si o bé no és res més que focs d'encenalls i fum, o si l'objectiu és reduir la despesa. Vosaltres mateixos.